El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge amb Masnou sumar els 3 punts que minimitzin la derrota al Camp de la Muntanyesa. 4 punts separen el conjunt de Miqui Carrillo de les places de play-off descens, però aquesta jornada sembla propícia per retallar distàncies. El Masnou porta tota la temporada a la zona baixa de la classificació. 6 punts el separen ara mateix del descens, però el fet que equips com el Prat o el Sant Andreu puguin baixar de segona divisió B a tercera fa que els del Maresme no es puguin relaxar pels possibles descensos compensats. D'altra banda, l'Escó, que ocupa la primera plaça de play-off, té un complicat desplaçament a la Pobla de Mafumet. Carrillo és optimista, però parla de la dificultat del rival. A partir del rival de lloc directe, de ser molt agressius, d'intentar jugar molt intens, i bueno, ara pràcticament els equips que estan a baix fan aquest joc que li poden treure de baix, no? I serà un partit molt lluitat, intentarem tenir la pilota, jugar bé a futbol, fer el nostre joc que fem normalment i intentar guanyar i portar el domini del partit, lògicament. No podem fallar, no? Si ja els 4 punts s'augmenten, penso que serà ja molt complicat, no? La idea és que el diumenge aquí guanyi, que puguem retallar a l'Escó, a l'Europa, al Cornellà, als equips de dalt, i anem a Masnou a cremar totes les naus i a guanyar, no? Que és el que hem de fer. Pedro García, per sanció, i Batanero, per lesió, són les úniques baixes per aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que serà dirigit per Andrés José Páez Brines.